Truc ninja aquàtic, cascades del Niàgara. Ai, quina calor que fa, és horrible. Oh, quin trasto d'aire condicionat. Què fem? L'electricista ha dit que no podrà venir fins a finals de setmana. Escolta, el curs d'adornaments florals d'aquesta tarda pot ser a casa d'un altre? És massa tard. Que les convidades aguantin la calor per unes hores, com nosaltres. No pot ser. Hi ha una senyora que sempre té calor i, a més, és xerraire, xafardera i criticaire. Amb aquesta calor i sense aire condicionat, imagina't què passarà després. Oh, em sembla que ja ho entenc. Si és per tu, mare, ho solucionarem com sigui, oi que sí, nois? Sí. Molt bé. I al cap d'una estona... Aquesta tarda no pot fer calor. No tens cap truc ninja per refrescar l'ambient? Que no has dit que ho podia solucionar? Em sap greu, però no tinc cap truc ninja per aconseguir frescor. Tu no tens calor, Tori? Nyi, a un ninja ben entrenat no l'afecta una calor com aquesta. Bona tarda, com anem? Bona tarda. Endavant. Com esteu? Entreu, sisplau. Mira, he comprat aquests gelats. Suposo que ens agradaran. Ens els menjarem després de la classe. Ah, moltes gràcies. Passeu, comencem? Sí. D'acord. Bé. Oh, ja són aquí. Si no serveix el truc ninja de la Tori, haurem de pensar alguna cosa. Ja me n'ocuparé, Kenichi. Senyora Mitsuba, no fa calor aquí? I tant. Sí, potser una miqueta, sí. A casa meva tenim l'últim model d'aire condicionat. Fa molta calor aquest any. Quina marca té vostè? Veuràs que el nostre aire és... Benvingudes! Hola, Kenichi. Que s'ha espatllat l'aire condicionat, fa molta calor. Ara ho arreglo. Truc ninja del ventilador. Quin ventilador més original, sí que fa aire. Jo sí que tinc calor. Ho faig perquè m'han dit que després em donarien rotllets de pell. Ja n'estic cansat. Però encara fa molta calor, noia. Aquest gosset és l'únic que refresca la teva casa? Esclar que no, dona, que no veus que només és una broma. Broma, diu? Mirin! I al cap d'una estona... No ha sortit bé. I ara què farem? Escolta, Ginzo, ara podríem provocar un efecte visual. No tindran calor perquè es pensaran que som a l'hivern. Ostres, què voleu fer? Hem de fer neu, oi? Sí, vinga. A veure... Neu... Kenichi, n'he trobat! Hem de fer que nevi i que s'amuntegui. Farem un ninot. Molt bé, fa bon efecte. Truc ninja per fer que nevi. Mireu, neva. Quin gust veure la neu. És preciosa. No deu ser pas una broma, això també. A veure, s'assembla molt a la meva tela per les roses blanques. Oh, no me'n recordava. L'he deixat a l'entrada. Déu meu, sí que ho és. Què? Oh, què heu fet amb la meva tela? Em sap greu, de debò. Han destrossat la meva tela importada de França i amb aquesta calor que fan no puc més. Ja no fa calor. Oh, és veritat, ja funciona. Segur que no és tan bo com el meu i li costa d'engegar-se. Ai, quina frescor! Sí, que bé. Veus com era una bona idea? S'ho han cregut. Per què? No sentiu una olor molt bona? Què? Mira, gelats! Visca! Que bé! Gelats! Estem una mica cansades, per què no descansem? Sí, i ens mengem els gelats que he portat. Què us sembla? D'acord. Que bo que és! Un gelat és el millor per l'estiu, oi que sí, mare? Què? Déu meu, nois, però què feu? Aquests gelats eren per les meves amigues i no per... I això és tot el que ha passat. Pots fer alguna cosa perquè estiguin contentes les senyores? Bé, si no hi ha més remei, deixeu-me pensar un moment i potser hi trobarem alguna solució. Sí. Oh, quina calor! Escolteu, què us sembla si anem en un altre lloc on funcioni bé l'aire condicionat? Sí, anem a casa meva, no hi tindrem tanta calor. Em sap greu, de debò. No se'n vagin. Hem preparat una cosa perquè estiguin una miqueta fresquetes. Escolta, ja estic farta de les vostres bromes, noi. Kenichi. No pateixis, ara veuràs. Senyores i senyores! Em complau mostrar-los el truc ninja aquàtic i esperem que els agradi i estiguin fresques. Ningú no ha pogut veure aquests trucs. I ara el més fàcil. Ja! Ja l'engego, no pateixis, ja l'engego. Molt bé! Va, no n'hi ha per tant. A continuació, la font de la teulada! Ara!
És molt bonic. Sí, només és la presentació. Ara els mostrarem el nostre número únic al món! El truc ninja aquàtic Cascades del Niàgara! És molt bonic! Quina frescor! Ah, jo també el vull veure! Oh, és magnífic! I al cap d'una estona... Escolteu, nois, ha sigut molt bonic, però hi heu gastat molta aigua. Estic contenta. Era Sí? Se n'han anat contentes. Al final ja no tenien calor i no havien vist mai una cosa tan bonica. Crec que totes s'ho han passat molt bé. Gràcies per la vostra ajuda. Estic molt content que els hagi agradat, però no és pas gens fàcil d'aconseguir la frescor amb un truc ninja.